Hola, bon dia. Avui llegirem un petit fragment del volum 4 del Costumari Català, concretament a la pàgina 1022. Aquest costum que llegirem, precisament, encara existeix d'una manera molt diferent. És un costum que podem trobar a les discoteques. Quan la gent va a ballar a les discoteques i és el moment de plegar, el DJ què fa? Doncs fica una darrera cançó que normalment és molt lenta i sempre és la mateixa. Amb aquesta cançó el que pretén és avisar al públic assistent que és hora de plegar. Doncs sembla mentida que en Joan Amades va recollir alguna cosa molt semblant, però amb un format força diferent que explicarem a continuació. Un format enmarcat dins del que eren les festes i les danses en la verema, és a dir, en la recollida del raïm. Les balles solien durar fins al toc de l'Àngelus. En sentir-lo, l'amo es posava enmig de la clasta i iniciava el rest de l'Ave Maria, que era seguit per tota la concurrència i que equivalia a la indicació de l'acabament de la festa. Espero que us hagi agradat i fins la propera.